Obrim el nostre guaita d'avui fixant-nos en alguna qüestió relacionada amb la moda. Per fer-ho ens acompanya en Miquel Fluvià, de Fluvià Òptics. Benvingut. Hola, bones. Explica'ns, Miquel, de què parlem avui. Bé, podríem parlar d'ulleres graduades, que també estan a dins del món de la moda. De retruc podem parlar també de les ulleres de sol. Cap i la fi del món de la moda en les ulleres és el sol el que marca primer la tendència i les graduades doncs, van de retruc a darrere, no? Però sí que avui dia, ja a mitjans del segle XXI, la ullera graduada és un producte de primera moda i totalment central degut als canvis que hi ha hagut a la societat en els últims, podem dir, 3 anys. De fet, abans potser era un complement necessari, no? Que les persones que necessitàvem doncs, ulleres graduades l'havíem de portar sí o sí, ara s'ha convertit en un objecte de moda, eh? Sí, no, la ullera graduada havia estat fins i tot un element ortopèdic, no? Això, doncs, ja, això fa molts anys que ja es va deixar, es va abandonar. La ullera graduada doncs, anava agafant doncs, un paper dins de la moda i en els últims 3 anys podem dir que ha agafat un element central, totalment central, degut bàsicament a les xarxes socials. Les xarxes socials, al món de la moda, la número 1 és Instagram, per un tema d'imatge, i amb una foto d'Instagram la cara de la persona és totalment central i els ulls de la persona és el més central de tots, no? I llavors tot el que va al voltant dels ulls és realment molt i molt important. Això ho ha canviat tot. Ho ha canviat tot i ha fet doncs, que realment les ulleres siguin molt i molt importants. No? Totes les marques doncs, estan gastant cada any molts més diners doncs, en promocionar els seus productes a través, és a dir, la marca, l'element principal a través del qual es promociona són les ulleres, és a dir, marques com Prada, com Chanel, com Armani, l'element ullera és totalment principal, és un dels primers elements a través del qual es promociona, degut a això, degut a la xarxa d'Instagram, no? I també això que ha provocat és que qualsevol persona té una necessitat doncs, de tenir més d'unes ulleres, i les ulleres és un producte de necessitat, les portem perquè ens hi hem de veure millor, sense elles, doncs, evidentment, la nostra qualitat visual no és la que hauria de ser, però a més, si ens agrada fer-nos fotos, si ens agrada estar a les xarxes, si ens agrada tenir likes, les hem d'anar canviant perquè no hi ha res més trist que un Instagramer sempre amb les mateixes ulleres. No? Vull dir, poc èxit tindràs. I llavors realment tens la necessitat doncs, de tenir més d'unes ulleres, canviar-les, que al final és el mateix que fa el que promociona la model, la celebrity, fent les persones de carrer, perquè al final estem emulant doncs, el que veiem doncs, en els grans Instagramers, no? Per tant, una mica, abans teníem unes ulleres i amb això ja fèiem, ara gairebé com els jerseis, no? Igual que cada dia ens canviem el jersei i tenim doncs, potser 5, 8, 10 a l'armari, d'ulleres també exactament hem de poder-les combinar, no? Això, per exemple, amb el jersei ho tenim tots molt interioritzat, no? A ningú se li ocorreix fer-se una foto amb un jersei i no pensar, quan en fas una altra, dius, carai, deixa-m'ho canviar perquè aquesta ja m'han vist. Això ho té claríssim, no? Doncs amb les ulleres és el mateix, no? Arriba un moment i dius, carai, si m'he fet una foto que ha tingut molt d'èxit amb unes ulleres, me n'he de comprar unes altres, necessito unes altres, per què? Perquè si no, diran que sempre porto el mateix, no tindrà, és a dir, l'element de moda desapareix en aquell moment, no? I llavors, evidentment, doncs això el que provoca doncs és una varietat doncs de models totalment variat, no? I realment la diferència s'hi ha de veure, no? Una de les... Aquest any, per exemple, què és el que entra en força, què és el que portarem aquest any? És a dir, aquest 2018 que estem deixant, però que hem deixat, es portaven molt les formes rodones. La forma rodona continuarà, com podem veure aquí, per exemple, amb aquestes ulleres, això és una ullera de graduat, que és una forma rodona, però, per exemple, les formes rodones que es portaven fins ara doncs eren molt netes, amb una muntura metàl·lica, tipus com, per entendre's, un John Lennon, no? Es manté la forma rodona, però sí, ja hi veiem amb molt més gruixut, amb uns xispejats, pells de lleopard, tots aquests marrons xispejats, que també els complements doncs, de bolsos, de sabates, també iran... En conjunt, eh? Tirant en conjunt per aquí, però el bolso doncs que fabrica el bolso doncs, amb el xispejat, doncs, amb aquest lleopard que hi ha aquí, vendrà des de les xarxes abans la ullera,
que el bolso, perquè és més senzill fer una foto amb una model portant una ullera no pas portant un bolso, però una qüestió molt senzilla de pràctica del que és el format quadrat de l'Instagram i que realment s'ha de reconèixer el model i s'ha de reconèixer el producte. El producte, no? Exacte. I llavors el que s'irà fent és variacions sobre el rodó i la gran tendència serà agafar el doble pont, que seria agafar una forma rodona i doble pont. Això la doble ratlla, Sí, exacte, amb una varilla a la banda de dalt, doncs vull dir, per trencar una mica el que és la forma rodona. O sigui, al final no deixa de ser una òptica rodona igual, però evidentment l'estètica és totalment diferent. I una persona que portés la ullera que deia que portava abans estava totalment a la moda, però si es porta aquesta altra, tothom veu que l'ha canviat, que n'està portant una altra, i continua estant a la moda igualment, no? Perquè no deixa de ser una petita variació d'aquell element central que és el rodó. Per tant, girarà tot bastant entorn als rodons, eh? Els rodons i llavors les ulleres grans. El vintage... Seguim amb el vidre gran, que també ja fa un temps que... El vidre gran exagerant-ho molt més. És a dir, jo, per exemple, en aquests moments, les ulleres que porto, jo no estic gens a la moda. Les meves ulleres són les ulleres pràctiques i això, però jo no sóc un instagramer ni vaig a buscar likes per les xarxes, però és totalment, tot i que porto una forma rodona, però és una forma rodona petita, això no és moda, això no és moda, això és molt pràctic, però res més. El que és moda és això que tinc a les mans, no? És a dir, que aquesta no és un rectangular, és igual, però el que realment caracteritza aquesta ullera és que és molt i molt gran. És molt i molt gran. És una ullera que, tant amb aquesta forma com forma d'aviador, doncs, amb cares molt exagerades... És a dir, jo que faig una cara gran, tot i que l'ullera és gran, a mi me sobra ullera tot arreu. Sí. No? Bueno, és però... això que es portava ara també uns anys, que l'ullera molt gran... Jo ho noto sobretot molt amb les ulleres de sol. I entenc que una mica el que has comentat a l'inici, que de sol passa a graduat, pues, encara s'està notant també ara amb el graduat. Amb una ullera això amb sol... com que s'ha portat moltes vegades i ha sent moda de moltes temporades, no és tan estrany, no? Que això es faci en graduat. Normalment el graduat sempre s'ha buscat doncs, que sigui passi despercebut, que no es vegi gaire. Però, esclar, és el que té. Bueno, perquè es concebia com una necessitat, pas com un element de moda. És el que ha canviat els últims... Estem parlant de 2-3 anys, eh? Llavors, esclar, com que s'ha de veure, doncs, és a dir, és un canvi de concepte, no? Doncs que es vegi, no? Pots veure molts de presentadors a la televisió, podem veure doncs, que porten, que tots cobren per portar aquestes ulleres, evidentment, eh? Doncs pots veure que porten ulleres molt i molt grans, que des d'un punt de vista d'estètica clàssica, és a dir, no, està fora de tots els cànons, no? No segueix ni forma de celles, ni el rostre, ni absolutament res. És a dir, el que veus és una persona darrere unes ulleres, no una persona que porta unes ulleres. No? Però bé, bueno, la moda és això. Seguim la moda, exacte. És la moda. Algun altre model que et sembli que puguem comentar dels que tenim per aquí? No sé si algun de sol. Veig que es repeteix molt això que dèiem del xispejat amb... Sí, xispejat amb... i la forma rodona. Per exemple, una ullera molt maca, aquesta ullera ha sortit a finals del 2018, això és una ullera de Prada, i és un canvi de la... És tot vidre? És tot un vidre, és una sola lent de tot un vidre, sobre una forma també totalment rodona, però que li han marcat també aquesta varilla a la banda de dalt, però agafant amb la mateixa lent, és una ullera totalment diferent. Aquesta es podria graduar? Això no es pot graduar. No, eh? Això no es pot graduar, perquè és una lent... A veure, especial, aquest món, diguem. Teòricament, es pot fer tot, però graduar això valdria milers d'euros, perquè, esclar, hauríem de fer una maquinària especial que ens tallés un vidre amb aquesta forma. I més, això estandarditzat no existeix. Per tant, queda per la celebrity el graduat, si el vol, i nosaltres amb les lentilles, si el necessitem, o per al sol, simplement. Fins i tot amb les celebrities, una de les coses que s'estan produint, són fenòmens d'aquells curiosos, és que, esclar, moltes, és a dir, l'ullera de sol sí que la necessita tothom, però l'ullera graduada no. Moltes celebrities, doncs, s'estan fent fotos per promocionar una marca i no necessiten portar ullera graduada. I porten l'ullera graduada i el que és la marca de l'ullera se la deixen posada. Se la deixen posada. A la marca li interessa, perquè, evidentment, fa marca, però això el que està provocant és que s'està veient normal portar unes ulleres amb la marca posada.
i es comença... Però no molesta? No, perquè l'element de visió al final no deixa de ser un centímetre quadrat al centre de del vidre. És a dir, tu no notes que hi ha una marca allà sota, però, curiosament, hi ha gent que comença a portar-les pel carrer, les ulleres totalment blanques, neutres, sense necessitat de graduació, amb la marca posada, que això també és un element per distingir les ulleres, i que això s'ha de treure i posar el vidre graduat. Però el que no la necessita, hi deixa la marca. Per tant, seguint també una mica amb el que dèiem, la persona que no necessita ulleres igual comença a portar-ne com a complement, igual que portem un braçalet, que portem arracades o el bolso mateix, no? Com un element únicament de moda, deixant obviant totalment el tema de necessitat visual, que si es necessita bé, però si no es necessita, diu, bueno, jo vull portar ulleres graduades. Perquè el que sí que és veritat és que hi ha molta gent que, és a dir, des d'un punt de vista estètic, guanya amb ulleres. Hi ha persones que els hi queden bé. Hi ha gent que són més guapos o més guapes portant ulleres que no pas sense. I això la gent també se'n dona compte. I llavors, si quedes més guapo, doncs per què no posat-les? Exacte, no? Sí, al cap i la fi és un complement al que dèiem, no? Que ha entrat en el món de la moda i per tant es comença a considerar com a tal, més enllà de que hi ha persones que sí que ho necessitem per poder-nos hi veure millor. Miquel, moltes gràcies per explicar-nos una mica aquestes tendències que tenim el 2019, aquesta importància que ha anat agafant la ullera en el món de la moda, i ens veiem d'aquí unes setmanes, potser parlant més d'ulleres de sol, si et sembla. Molt bé, doncs a reveure. Doncs nosaltres deixem aquí el guaita d'avui i és moment d'anar-nos a fer una pausa. De seguida tornarem per parlar, per conèixer un nou col·lectiu de joves que ha nascut a la Garrotxa, que lluiten o volen col·laborar en el medi ambient. Es diuen Green Lights. De seguida us expliquem una mica quins són els seus objectius. Fins ara.